Això ho diu així mateix. Les meves obres no són per distreure. Hi ha un missatge en clau. Per tant, moltes gràcies i anem tots amb la mirada atenta. I per acabar, no realment no cal prendre substàncies químiques, veniu aquí una tarda i la realitat que es crea és realment, o la possibilitat que sigui real és realment fascinant. Ja intuïem alguna cosa, però amb tota la seva explicació pas a pas sembla molt més versemblant. Acte seguit en Francesc Joglà, que toca un tema que de l'altre costat de l'Atlàntic, però que també de mica en mica va aportant una llum molt interessant a tot el tema de la fauna americana, que ell troba que té nom i encunyament i bateig català. Per tant, ara en Francesc Joglà ens parlarà de l'origen català del mot sarigüeia. Bona tarda, se'm sent bé? A veure, els que em coneixeu d'altres simposis doncs ja sabeu que això, que sempre comento noms americans d'origen català. O sigui, si la censura d'un Miquel Cervera en fa un Miguel de Cervantes, doncs amb els noms dels animals ha d'haver passat una cosa semblant, no? I ja us he ensenyat altres vegades exemples. Però avui farem un salt qualitatiu. Avui no us posaré més exemples, que en tinc uns quants més que us podia explicar, sinó que posarem a prova la teoria. Nosaltres defensem la catalanitat de la descoberta, no? Doncs en ciència, quan vols posar una teoria a prova, el que pots fer és fer un pronòstic basat en la teoria. Si la previsió que has fet es compleix, doncs tens un argument molt poderós a favor, no? Si no es compleix, doncs has de revisar la teoria o canviar-la per una altra. Llavors, vaig aplicar això als noms dels animals. Vaig dir, molt bé, doncs el proper nom que investigui, en comptes de començar a buscar documentació, ho faré al revés. Donaré per fet que és d'origen català, una castellanització, a veure a quina paraula original catalana em porta això. Miraré com és l'animal, a veure a quin animal s'hauria d'assimilar si fos un animal català. I després buscaré documentació del nom que m'ha sortit, el suposat nom català, a veure si el trobo i si realment és un nom que existeix en català, si és un nom d'animal i a sobre és el que esperaven, no? Tot això seria massa casual si no hi hagués aquí una relació. I vaig pensar en la zarigüeia. I doncs vinga. Bé, aquí tenim. La zarigüeia és un nom que s'aplica a un grup d'animals americans, però no una espècie sinó tot un grup. Són marsupials i no sé què penseu vosaltres, però si això hagués de ser un animal conegut per nosaltres, doncs el que més s'assembla és a una rata. Veieu que té la cua pelada de rata, les orelles també, rodones i pelades, la complexió general també encaixa. L'única cosa que s'allunya més és la que té el morro més llarg i les dents són més com de carnívor, no? Com veieu a la foto de la dreta. Bé, ja us he dit que és un grup d'unes quantes espècies. Aquesta d'aquí és una que arriba a Amèrica del Nord i és la més grossa. O sigui, això és més gros que una rata. És important el tema aquest de les mides, ja veureu per què. Però dins del mateix grup hi ha altres espècies de la mida d'un ratolí, per exemple, o sigui, tenim tot un ventall. Molt bé, ja sabem a qui s'hauria d'assemblar, és a dir, que si el nom fos realment català hauria de tenir alguna cosa a veure amb rates, ratolins, o potser musaranyes, perquè les musaranyes tenen el morro llarg i unes dents d'insectiu, que s'assemblen més en aquestes. Una musaranya és com un ratolí, però això, amb dents d'insectiu, perquè us feu una idea. Molt bé, ara anem a analitzar el nom. Jo dic, això ha de ser català, doncs a veure on em porta. A l'edat mitjana l'ortografia no estava normalitzada, cadascú escrivia com li semblava, els accents anaven com anaven, si és això que no em posaven. Per tant, el que menys em crec d'aquest nom és la dièresi. O sigui, la suprimeixo perquè això no... Vaja, jo no em crec que estigués escrit així l'original. Per tant, partim d'una zarigüeia o zarigüeia, també podria ser, no? Però el cas és que no ho sabem. Després, a veure, aquest final amb ella a mi no em sona gaire català.
però sabem que els castellans tenen molta tendència al iaiets, i sovint una doble L la converteixen o en una L o en una Y. Doncs jo li poso una doble L. I la Z acostuma a correspondre en paraules castellanes amb Z, en català acostuma a ser una C trencada, o sigui, poso Sariguella. I això sí que sona català, això ja és convincent, no? Per tant, parteixo una Sariguella, probablement escrit amb S, perquè inicia de molt, doncs és més d'esperar una S. Bé, això és a la paraula que diu, però arribo aquí, però això no em diu res, jo no conec cap animal que es digui Sariguella. Però sí que veig una altra cosa. Aquest ella m'està dient que això és un derivat, o sigui, de Garriguella, Garriguella ve de Garriga, doncs Sariguella ha de venir de Sariga, per exemple, d'acord? És a dir, que no estem buscant, de fet, el mot base no és Sariguella, sinó que hauria de ser Sariga, potser Suriga, si fos un original manuscrit on la i es pot confondre, en qualsevol cas, una cosa molt semblant a Sariga o Suriga. I la terminació en ella ens indica que és un diminutiu, això. Això també és important perquè després la teoria que estem posant a prova ens ha d'explicar per què aquí hi ha un diminutiu. D'acord? Seguim. Bé, Suriga no surt al diccionari, però vull dir, pensant en Sariguella, Suriguella, pensant això quin animal podria ser. Llavors em va venir cap al xuriguer, que és aquest ocell, un rapinyalla petit que caça petits animalets, sargantanes, insectes, ratolins. I llavors em vaig adonar que dius, home, si es diu xuriguer ha de caçar xurigues, igual com el perdiguer caça perdius. Un xuriguer ha de caçar xurigues o xurius o una cosa així. Però esclar, ja m'anava una mica lluny perquè començava amb X, però miro el Coromines i trobo primera documentació, 1460, o sigui, abans del descoberta, Suriguer, amb S, ja tornem a anar per bon camí. I a més ens diu que ve del llatí soricarius, que vol dir rata o ratolí. O sigui que ja ho tenim. I a més ens diu que hi ha un tal Jeroni Pau que es queixa que la gent en diu xuriguer en comptes de suriguer, que és la manera correcta de dir-ho. Aquest nom ha donat topònims catalans, també Soriguera, Soriguerola, Soriguera, i el cognom és Xuriguera, d'acord? O sigui, el tenim molt documentat. Aquí teniu Soriguera amb el seu escut, amb un soriguer. A veure, els zoòlegs, a la família de les musaranyes en diem sorícids, és allò que dèiem, ve de sòric, sòriquis. És a dir, que aquest nom ja és conegut i ha donat el nom científic d'aquest grup. Aquí tenim una musaranya, un exemple del gènere Sòrex, on podeu veure que té el morro llarg, que les dents d'insectívor, una mica com la farigüeia de la primera foto. Però aquest és molt més petit, això és de mida ratolí. Molt bé, doncs anem a veure com en diuen de l'animal que us ensenyava a la primera foto, de la farigüeia, com en diuen en obres antigues, per exemple, del segle XVIII. Aquí tenim una obra francesa i una italiana. Segons els diccionaris, fan venir farigüeia o fan venir d'un amerindi suposat, sarigueia o sarigüeia, alguns ho separen, posen una W. Però mirem que en aquestes imatges que ens parlen de l'espècie grossa del grup, de la mateixa que us he ensenyat abans, que es va a Nord-Amèrica, aquí a l'esquerra ho diu Sariga de Virgínia, aquesta és la del nord, que és més grossa que una rata. En aquesta li diu Sariga. O sigui, el que jo defenso que és un diminutiu, aquí no hi és, com era d'esperar, perquè aquesta és la grossa. O sigui, això és la Sariga, tant pels francesos com pels italians. Anem a mirar d'on surt doncs el terme farigüeia amb el suposat diminutiu, no? Abans del segle XX només trobo dues referències en castellà. Una del segle XVI i una altra del final del XVIII. I en totes dues, fixeu-vos que ens parla del Tlaquatzin, d'acord? Tlaquatzi o Tlaquatzin. Això és evidentment un nom nàhuatl, o sigui, aquest sí que és amerindi. I farigüeia ho posen com si no li volguessin donar més importància, com qui vol amagar el nom, entre parèntesi o com a sinònim, que també se li llama xutxa, farigüeia o cosa. En aquesta segona ja ens fa menció explícitament de Mèxic, i ens diu que allà diuen Tlaquatzin, molt bé.
I aquesta, ja us dic que això són documentacions de farigüeia, acabat amb ella. Doncs anem a mirar què és el telecolzin. Trobo que és segons diverses informacions que anem trobant, és el marsupial més petit de Mèxic, és aquest de la foto, de la mida d'un ratolí. Per tant, en aquest cas, si el gros era la sariga, aquest sí que és d'esperar que si és com un ratolí, doncs sí que la sariguella, d'acord? De manera que tenim el diminutiu perfectament justificat. Això, a veure, havien passat mesos i jo això no ho explicava encara, perquè per molt que la cosa és molt clara, com que nosaltres hem de demostrar tot encara més, doncs no havia trobat els surics, perquè el suric menja surics, no? Els surius. Però això en català no el tenia. Però de tant tenia un cop de sort i llavors amb un llibre de falconeria que explica com tenir cura i com alimentar els ocells papinyaires, un llibre del segle XIV o anterior, ens diu, pàgina 95, dona-li a menjar surics, o sigui, aquí tenim els surics, d'acord? I a la pàgina 99 que li donis moixons calents, i si això no aprofita pren suriu menut, o sigui, una altra vegada tenim surics i surius documentats en català. Exactament hem arribat a l'animal que buscàvem i es correspon amb el que hauria de ser, o sigui que la cosa és clara. I ara us en poso una altra de propina perquè en 2 minuts està explicat, però veureu que és una bomba. A veure, aquí tenim a Amèrica hi ha una pila de felins, de molt grans com el jaguar, de petits com els nostres gats i coses mitjanes. Aquest, el de la dreta, no és cap felí, és una guilla, ja ho veieu, però li ha anat a parar per alguna mena d'error un nom de felí. I per això poso aquí. Doncs bé, aquests són de mida mitjana. Llavors, a Catalunya tenim el gat salvatge, que és igual que un gat domèstic, és petit. No tenim cap gat realment gros com lleopards o aquestes coses, però sí que tenim un gat mitjà, que és el lynx, però que tradicionalment a Catalunya ha rebut els noms de llop cerver o gat cerver. Per tant, si arribem a Amèrica i hem de posar nom en un gat mitjà, seria d'esperar que li diguéssim gat cerver. Però clar, què passa si el traductor que està, o el censor que està revisant l'última crònica d'Amèrica es troba que parlen del gat cerver? Doncs si imagineu-vos que és el que acaba de traduir el Quixot, no? Clar, arriba aquí i diu gat cerver, hombre, está claro, gato Cervantes. Doncs, efectivament, aquí teniu a la Guilla, al Salvador, gato Cervantes. El del mig, que són de fet 2 espècies que reben aquest nom, gato Cervantes. I a l'esquerra el jaguarondi, a Honduras gato Cervant, gato Cervante a Colòmbia i a Colòmbia i Venezuela gato Cervantes. Aquí jo no sé si va ser un error o és que el traductor va estar inspirat i va posar això a veure si colava i va colar. Sigui com sigui, ho trobo d'una genialitat que mereix un aplaudiment. Bé, ara tenim 15 minuts per fer un petit refrigeri al cafè. Recordeu que necessitem adherits mensuals, que ens va molt bé per continuar la lluita i la recerca, i també hi ha material que recordo que vosaltres ja el teniu tot, però que per Nadal el regaleu a familiars, al gat i al lloro. D'acord? Vinga, gràcies. 15 minuts. Que bo, que bo. Que bo.